Pues bona nit a tothom. No us he fet massa introducció perquè estic supercontenta perquè hi ha tantes coses a Lleida que llavors si no ens donaria temps a explicar-les totes. ¿Vale? Llavors penso que per parlar de tot el que és criança i, bueno, i totes les coses que hi ha al voltant ara mateix, o sigui, podríem fer una xerrada aquí, jo crec que vamos, mínim de 12 hores. ¿Vale? Llavors anirem una mica a resumir, d'acord? Llavors, bueno, comencem. He ficat una mini definició de lo que m'ha semblat que era criança, no? Pues això, un procés de promoure, donar suport al desenvolupament físic, emocional, social, econòmic, intel·lectual d'un nen, pues ja més que des de la infància, jo quasi ficaria des de intraúter, no? Per això ja incloïm també tot el que és el tema de maternitat, no? I seria quasi, bueno, fins a l'edat adulta, sempre els pares sempre són pares, tinguin l'edat que tinguin els fills, no? I que s'hagin ja independitzat, no? Però bueno, en principi normalment pues, amb aquests temes estan més ficats sobretot pues, el que diem a les primeres èpoques de la vida, però bueno, que es podria inclús allargar fins més endavant. Llavors, una mica volia comentar que hi ha molts estils de criança, no m'hi ficaré, no? En quins són millors, quins són pitjors, quins tenen més, pues, més beneficis, no? Però simplement volia recalcar, no? Pues que una mica això, l'estil de criança és una mica tot el clima emocional general de la llar i després pues, que segons quins estils de, bueno, que els estils de criança que estan molt relacionats amb la salut mental després dels nostres fills, no? I del seu benestar. I aleshores crec que és molt, molt important recalcar pues, una sèrie de coses, no? Que bueno, pues, criar fills requereix pues, molta habilitat, sobretot molta paciència, no? I és una feina pues, constant creixent. No? Al principi bueno, tenim les nostres dificultats, però a mesura que van passant els anys, cada vegada sembla que s'afegeixen més inclús. No? I doncs, bueno, penso que hi ha moltes investigacions que ja cada cop es van coneixent, no? Que veiem pues, que els nens es beneficien pues, sobretot de que els pares els aportin una sèrie de coses que penso que són fonamentals i que crec que s'han d'esmentar. Una sèrie doncs, l'afecte, no? El que ja no només se senti, no? Que tot pare, o sigui, tot pare o mare estime pues, el seu fill o filla, no? Però que a part s'ha de demostrar també. No? I després una mica pues, incidir pues, en tot el que és el temps de dedicació, que ja no només és quantitat sinó també és qualitat, no? Que penso que és molt important de dir-ho. Després també els nens necessiten pues, rutines, no? Necessiten comunicació, no? Que hi hagi pues, bueno, que entre els pares i els fills pues, se parli, no? I s'escolti sobretot perquè els pares a vegades no, bueno, no sé, abans no s'entendia molt escoltar els fills, no? I ara cada cop pues, s'intenta més, no? I s'inculque, no? I després també pues, que hi hagi uns límits, també crec que és important, vale? Llavors, bueno, aquí he ficat aquesta imatge que m'agrada molt, no? Que, bueno, pues això, que la paraula convence però l'exemple arrastra, no? Una mica que els pares han de ser sobretot l'exemple dels seus fills. Llavors, penso que pues això, he ficat aquí una frase de que pot ser d'ajuda que les famílies utilitzin tots els recursos disponibles, no? Per a ells. Sobretot pues, això, amb la comunitat. Penso que tot el tema tribu doncs, bueno, sembla una mica no de l'Àfrica, però aquí també hem de fer tribu i tenim moltes coses que podem utilitzar i per a que les famílies no se sentin una mica desprotegides, pues, penso que a vegades el unir-les entre elles, no? I que puguin pues, explicar les seves experiències, que estiguin bueno, en el moment aquell que viuen aquelles coses, no? Pues que se sentin recolzades per altres famílies i per altres, bueno, que estiguin en la mateixa situació i això doncs, els ajuda moltíssim, no? I és el que veig jo, no? que va molt bé. No? Vull ficar, bueno, no sé, vaig trobar això i em va agradar i vaig ficar aquí, no? Perquè bueno, no sé, trobo que és bonic, no? I és una mica pues, que els pares ara fan com d'acompanyament, no? Després han d'intentar escoltar, no? Ajudar a trobar respostes, o sigui, no els han de fer tot als fills, o sigui, simplement han d'acompanyar-los amb tot el seu desenvolupament, no? D'estimar-los siguin com siguin, no? I després pues, interactuar amb ells, no? Que els moments aquests pues, de joc o altres moments que puguin compartir amb ells doncs que, bueno, que la interacció sigui adequada i pues que escoltin els fills, no? Que li demostrin que tot el que fan o el que pensen que els interessa i una mica pues, això, donar exemple, ensenyar una mica els límits fins a on es pot arribar, fins no, on no i bueno, una mica pues, cuidar-se entre ells.
Bueno, llavors, a veure, això és perquè jo volia explicar que jo, clar, el meu fill ara més gran farà 7 anys ja, no? I des de que vaig començar jo amb el tema criança fins ara veig que hi ha hagut un boom, no? Que ara pues, a la, tot el que és la blogosfera, que en diem, no? Tot això, pues, hi ha allí informació, però vamos, que no te l'acabes, no? És increïble tot el que pots trobar a les xarxes i a internet, no? I bueno, s'ha creat aquest gènere, no? Que és la maternitat, la criança, la parentalitat, que hi ha tantes coses per buscar, no? Pues que hem de saber una mica pues, on busquem i què és el que trobarem, no? I bueno, pues això, que ara les famílies estan allà, i llavors pues, nosaltres també ens hi hem de ficar una mica per saber pues, què és el que ha canviat, no? En tot aquest temps. No? Llavors, aquest concepte de maternitat conscient o de criança natural pues, és una mica fruit d'una mica del canvi que hi ha hagut amb la manera de viure pues, sobretot la maternitat. No? Una cosa pues, era l'estil tradicional, pues, que les famílies, o sigui, les mares sustentaven, o sigui, eren les que criaven els fills, no? I els pares eren els que portaven el suport econòmic, no? Abans era així. I ara, pues, des de que la dona va sortir al mercat laboral, doncs, llavors pues, les feines s'han de repartir i a la criança ja s'hi han de dedicar tant pare com mare. No? I bueno, una mica també pues, que les mares s'han empoderat, no? I han conegut moltes més coses pues, de tot el que comporta pues, la sexualitat, el funcionament del seu cos, la concepció, tot el que és la gestació, el parto, la lactància, s'informen molt més de com funciona tot i aleshores tot plegat, doncs bueno, pues ara les coses es viuen com més conscientment, no? Ara, o sigui, en lloc de ser la, no que abans la criança no fos conscient, no? Però la criança abans era una mica diferent, no? Perquè ara pues, s'investiga més i s'explora un més a un mateix potser, no? Per intentar bueno, pues, arribar a, bueno, a l'actualitat, no? Que és això que hi ha molta informació i s'ha de saber gestionar. Bueno, llavors pues és això, no? Que veiem pues, moltes mares, no? Pues allò de empoderades, no? Que no han de ser lo que han de ser, sinó que simplement són, no? I tal com siguin, pues se les ha de respectar i elles decideixen per elles mateixes, no? És una mica aquest boom, no? De tot això. I bueno, pues això, les mares actuals són propietaris dels seus destins, no? I dels seus cossos i estan immerses en models familiars i laborals ben diferents pues, als rols tradicionals. Ja no només és que gesten el fill i el crien, sinó pues, que també pues, fan moltes altres coses. No? Llavors això, pues, el feminisme d'abans pues, eren els que lluitaven per la incorporació de la dona al treball i tots els drets iguals, no? I ara pues, realment pues, se creu que la igualtat real només és possible quan alhora respecten els drets a la diferència, no? Les peculiaritats del nostre cicle reproductiu i també s'inclou el respecte dels drets als nadons i als nens. Llavors, a veure, ara estic parlant de mares, però bueno, és el que us dic, que el pare ara ja s'ha començat a implicar en tot això, ara el pare també té un paper molt important amb el rol de la criança, no? ha de fer d'un suport molt important, no? O sigui, és un pilar fonamental i penso pues, que la societat també ho ha d'ajudar una mica. No? Pues, us he ficat aquesta imatge, no? De que abans els canviadors estaven només als lavabos femenins, no? I ara pues, cada cop més ja estan a tot arreu, no? Perquè ja el pare ja també fa el paper de criar. Bueno, una mica, el que jo em vaig trobar quan vaig quedar embarassada per dir alguna cosa, no? Pues dius, vale, venga, ara estàs embarassada, ara què fai? No? Pues bueno, abans pues, anava a la matrona, te feia la llista de lo que havies de portar quan havies d'anar al part, no? Després anaves a la botiga de puericultura, feies tot el llistat de totes les coses que necessitaries, però realment tampoc no buscaves tantes coses com hi havia ara, no? Que ara tens informació, buf, no? I bueno, pues no sé, s'anaven fent creuetes de tot el que se suposava que havies de necessitar, que eren un munt de coses, no? Que et desbordaven i tot, no? I després pues te trobaves, no? Bueno, jo em vaig trobar que clar, compraves un munt de coses, però moltes, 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 que després dius, però tot això, o sigui, veies que no servia per a res o que inclús era contraproduent, no? I bueno, te les havien venut com a xatxis, no? Hi ha gent que havia comprat unes superhabitacions que després no ha utilitzat mai, no? Aquestes convertibles que dius, no sé en què s'han de convertir perquè no s'acaben utilitzant, no?
O sí, bueno, ja, a veure les famílies que les utilitzen, perfecte, però que vull dir que en general, no, pues tots aquests consells que et donaven, clar, eren més com de venda, no? Però no eren altres famílies que et recomanaven segons les seves experiències, sinó bueno, pues eren una mica la venda que te feien. No? Bueno, total, que al final ens acabem donant compte, no? Pues que els nens, si els hi dones una, segons quines joguines, i a vegades els hi dones una cosa quotidiana de casa, no? Pues això, els ofereixes una joguina, els ofereixes un mando, sempre van a buscar el mando, no? De la tele, perquè és com més xulo, no? I com amb tantes coses de casa, no? Que potser no cal tants trastos que te venen, no? I al final has de pensar què és el que realment és important, no? Bueno, ja potser m'estic enrotllant, ho sento. Bueno, la cosa és, no? Que cap on anem, no? Doncs ara les famílies cada cop més no s'interessen per, bueno, per altres coses, no? S'interessen pues, tot el que és el tema porteig, no? Tot el que és el vincle, com afavorir, no? Pues, tema lactància materna, després bueno, una mica ja no se compren aquestes superhabitacions, ara si de cas ja se compren més aquestes cunes de collit, no? I després també pues, les embarassades, o és el que m'encantaria que passés, no? Que ja se comencen a assessorar amb la seguretat infantil, quines coses no seran després millors, no? Comencen a mirar a veure quines cadiretes de cotxe són més segures, i ojalà anessin tots a contramarxa fins molt temps enllà, perquè és molt més segur, no? Bueno, també busquen pues, moltes mares que siguin coses més naturals pel bebè, no? Pues que les robes que comprin pues, siguin pues això, uns teixits més naturals, o inclús pues, per la natura que els bolquers no es faci tan gasto, ja pues, això més, bueno, una mica pues, que els bolquers siguin més ecològics, o inclús que siguin de roba. Després pues, ara també se tendeix pues, jo que sé, pues, al joc, que sigui més també pues, els materials més naturals, no tan plàstic. I després pues, bueno, més, ja, pues, més bicicletes que ja, bueno, que ja siguin més evolutives, que ja fomentin el que després, pues, bueno, una mica moltes coses, no? que estan canviant. Bueno, cada cop més això no és coses de Lleida encara, ara ja hi anirem. Això són coses que he trobat jo així, no? Buscant, no? Criança, no? Pues una mica assessories en lactància materna, ara n'hi ha moltíssimes, moltíssims llocs que pots assessorar. Acompanyaments durant l'embaràs, hi ha ara multitud de doules, per exemple, que aconsellen, vale, a part de les matrones, vale, que també ho fan, o sigui, les que millor, però bueno, que vull dir que també que hi ha molta informació, vale, de com pot ser pues, pues, com anirà l'embaràs, i com anirà el part i com anirà tot això. Després ara hi ha pues, a totes aquestes tribus de criança o grups de criança. Després pues, bueno, hi ha webs que estan especialitzades en seguretat vial i amb, inclús amb seguretat en quant a evitar accidents infantils, ja siguin pues, amb llars d'infants, a casa i a tot arreu. I després pues, això, moltes assessories també de porteig i de moltes altres coses. Llavors una mica pues, anem a lo que anem, que és aquí a Lleida, que és el que tenim, no? I ara ja pues, farem com una mena de llistat de coses que crec que és important que tant els pediatres com les infermeres com llevadores pues, coneguem per poder bueno, perquè les famílies doncs tinguin més recursos. Llavors, pues, per exemple, ja pues aquí no, pues us he ficat totes aquestes assessories, hi ha botigues especialitzades en criança, hi ha moltes famílies empoderades que ajuden amb altres famílies. Això és que bueno, ja ho veureu. Ara totes les que us presentaré dic és que bueno, ja no són només famílies, sobretot unes dones que jo realment admiro perquè bueno, han deixat moltes diguéssim, les seves feines prèvies, no?, per dedicar-se bueno, a ajudar altres mares. No? I després pues, això, iniciatives de conscienciació, els espais de salut que també pues, estaríem aquí inclosos nosaltres, tots grups, maternitat, criança i després pues, això, espais de lleure, també molt importants que fomenten pues, tots aquests, bueno, tot aquest vincle, no? I tota aquesta informació que ajuda. Vale? Llavors, bueno, ho he ficat aquí, no? Que totes aquestes coses bueno, pues, també diguéssim ja aquí bueno, estan com englobades o bueno, no sé, no és que estiguin englobades, hi ha coses que potser també es podrien ficar aquí, però vull dir que tot això bueno, pues és una mica pues, tot el voltant de la criatura, no? I tot és per afavorir pues, tot el, bueno, tot aquest desenvolupament que sigui el més correcte possible.
Llavors, doncs per exemple, així per dir, no? Doncs hi ha moltes, cada cop hi ha més AMPES, més associacions de mares i pares que fan un munt de xerrades a les escoles o les escoles bressol. Després, doncs, per exemple, al CESMIC hi ha molts psicòlegs que fan xerrades, doncs, de parentalitat positiva, per exemple, de com, bueno, doncs, comportar tot el tema, doncs, doncs, sense càstigs, o bueno, potenciant, doncs, les virtuts de les criatures, no? Bueno, en general, doncs, això, moltes coses que aniré dient. A veure, ja comencem així a fer una mica el llistat, no? Per exemple, de grups de maternitat aquí he ficat quatre coses que segurament potser n'hi ha alguna altra, però bueno, aquestes són les que conec jo, i així preguntant amb altra gent que també coneix molt, bueno, doncs aquestes són les que hem trobat més importants, d'aquí. Totes les llevadores de l'ICS, vale? Doncs fan una feina molt molt important, ara ho veureu, perquè llistarem tots els grups de suport que tenen, i bueno, doncs jo crec que són un puntal fonamental. Vale? Després, doncs, n'hi ha altres, no? Per exemple, doncs això, aquí he ficat també, doncs, a l'Avant Mèdic, per exemple, tenen el racó de la mare, després a Llavors de Vincle, després us ho explicaran elles mateixes, no? Que tenen, doncs, tot el suport i acompanyament al naixement, que es van juntant alguns dies de mes, doncs, amb embarassades, els hi van explicant, doncs, bueno, fan tot aquest acompanyament. I després, per exemple, a Cervera hi ha aquesta noia que es diu Roser i que té, doncs, això, es diu Instint de Mare, i també fa un acompanyament maternal, i després veurem que també té grup de criança. Aquí, bueno, doncs això m'han passat les llevadores, no? de tots els grups que tenen ara actius actualment. Clar, poden anar canviant, doncs amb les hores o així, però en principi aquí ho tindreu tot apuntat. Aquests serien els de Lleida Ciutat, no? Que sobretot hi ha suport d'alletament i massatge infantil. Ja ho veieu aquí, doncs a cada cap, doncs la llevadora que li correspon, doncs té el seu horari de grup. Després aquí seria també els pobles aquí més de prop, bueno, seria Segrià-Ponent, Lleida Rural Nord, hi ha també grups d'alletament i massatge infantil. A Balaguer tenen molt important, o sigui, tenen el grup de lactància i criança, que bueno, ja suposo que el Francesc allí ho tenen ficat, no? I la Núria, que bueno, també deuen estar bastant actius allí, perquè els vaig seguint també per les xarxes, no? I van fent. I bueno, després, doncs això, a Pons també tenen lactància i criança. Després a Borges Blanques, abans amb la llevadora que ara s'ha jubilat feien diguéssim grup de prepar i després grup de postpar i massatges. Ara amb la Cristina Barana, que ha vingut, doncs ara s'ha unit a mi al grup de criança. Ella fa tres dies del mes, fa, doncs això, el grup ella, i l'últim de maig de mes, doncs, muntem xerrades entre les dues. A vegades en fem dos al mes, depèn com ho veiem, perquè a vegades tenim moltes xerrades i les hem d'encabir. I després, doncs, ella a part també fa el massatge infantil, i després, doncs, hi ha altres suports d'alletament i massatge també, doncs, a Mollerussa, Tàrrega i Cervera. Després, bueno, molt important esmentar, doncs, a Lleta. Vale? No sé si coneixeu, no? Que és l'Associació Lleidatana per Lactància Materna. Són, bueno, grups d'ajuda de mare a mare, coordinats per sempre hi ha una assessora de lactància, i les mares que tenen alguna dificultat amb bueno, que tenen algun problema que no s'agafa bé al pit el nadó, doncs poden recórrer allí, no? Simplement miren els telèfons d'alguna de les noies que hi són, que estan, simplement si us hi fiqueu aquí o al Facebook o a la web, doncs poden contactar directament per WhatsApp amb la que li contesti, la que en aquell moment estigui activa, i bueno, i queden i van, vull dir, cap problema. I bueno, ho fa sense ànim de lucre, vale? Aquestes mares ho fan voluntàriament tot això. Després hi ha la iniciativa també per lactància materna, que és Amics de la Popa, no sé si la coneixeu, vale? Ja veieu que està en xarxes a tot arreu, i bueno, aquí teniu lo que és una foto, diguéssim, de lo que és la seva web, que ja, a veure, simplement és que espais públics
i o privats, vale, es converteixin en espais amics de la popa. Fiquen aquesta enganxina, vale, que sigui visible, i això vol dir pues, que són espais on la mare i el nadó són ben rebuts per amamantar. Vale? I ja veieu que hi ha 357 entitats que ja estan adherides, vale? I ojalà n'hi hagi més. Després tenim popetaines, vale? Que el Ramon i la Núria doncs, el van crear i bueno, el van mantenint viu, van penjant coses al blog de tant en tant, també pues, es van fent alguna entrada, pues, el van fent a l'Instagram, també tenen Facebook i també tenen pues, la pàgina web i bueno, pues, crec que també s'ha d'esmentar. Després jo tinc la pediatria del dia a dia, vale? Sobretot el que tinc allí són recursos per a pares de criança i d'altres coses de pediatria i ara sobretot ho utilitzo molt per a ficar, o sigui, perquè les mares estiguin assabentades de tot el que fem al grup de criança de Borges. Vale? O sigui, cada vegada que hem de fer alguna xerrada pues, jo ho fico allí i així les mares ja em van seguint a l'Instagram i saben quan hi ha una xerrada. I després també ho penjo al blog, pues, el que s'ha parlat a la xerrada, a vegades pengem si hem fet vídeo, pues, ho pengem, si no, pues, a vegades penjo la presentació i si no fem un resum de lo que s'ha parlat. I bueno, llavors de Vincle també té grup de criança, cada dimecres del mes i ho fan al Centre Cívic de Democràcia. I aquí us he ficat pues, la web de Llavors de Vincle i el Facebook. Després hi ha espais de criança, de joc lliure i de porteig que estan, bueno, que crec que són super super interessants, vale? Ara us els explicaré a tots. Pues ja així és mental la tribufera, són la pera i la repera, que està, i mamíferes que són de Lleida i després hi ha el singularment que està a Borges Blanques i bueno, ja he dit que la Rosa Instint de Mar està a Cervera. A veure, la tribufera és un espai que està a Cap Pont, vale? Està molt a prop del CAP, vale? I bueno, el composen dos assessores de porteig, després us les he ficat amb una foto, vale? I bueno, elles van començar amb mamíferes, vale? I al final se van separar, diguéssim, perquè elles bueno, van voler continuar per una altra banda perquè van fer tot això de la tribufera, o sigui, mamíferes exclusivament porteig, ara ho veureu, i tribufera doncs, és porteig i moltes altres coses més. Vale? Llavors, des de la tribufera segueixen fent assessories de porteig, tenen allí com una espècie de botigueta on se poden comprar o tocar tot el que són les pues les bandoleres i tot el que, bueno, tot lo del porteig i tenen altres coses també i a part la gent hi pot anar amb les seves i també els ensenyen a ficar-s'ho bé, perquè jo crec que és molt important que la gent si en té, doncs sàpigui fer-ho bé, perquè si no serveix tampoc de res. I bueno, això entre altres coses, no? Són elles dos, no? Són la Eva Lara i la Marta Sala, que són encantadores. I bueno, aquí teniu també els enllaços a totes les xarxes i és molt important que també pues, a part de que fan moltíssimes xerrades, a més super super interessants, i bueno, ofereixen molts serveis allí amb aquest espai, doncs a part tenen també grup de criança obert, vale, per qui vulgui anar i bueno, pues, això que està molt bé. Després a Son la Pera és una botiga que està allà al costat del Zara, vale? No sé si la coneixeu, una botiga així petiteta, ara s'ha fet una miqueta més gran, és una monada de botiga i allí no només és botiga sinó que també ofereixen moltes altres coses, vale? O sigui, no és la típica botiga de puricultura, jo parlant amb l'Anna que és la de Son la Pera, que a més ens coneixem perquè vam fer projecte nadó de l'Ajuntament amb ella. Doncs bueno, ella el que volia simplement és no fer una botiga de puricultura convencional, sinó pues, simplement donar servei a totes les mares que sapiguessin què és el que realment és útil i què és el que no ho és tant. No? I llavors, pues, bueno, allí també fan inclús acompanyaments durant l'embaràs i tot el que és criança, tenen racons
amb portant adons, bolques de tela, tenen espai de lactància també, tenen molt important per aquí a Lleida, si alguna vegada heu de recomanar llocs on poden fer assessories de contramarxa, de cadiretes, sistemes de retenció infantil a contramarxa, allí també ho poden fer. I després pues, també fan molts tallers i activitats que ho fan en un altre espai que tenen, que està allà al costat de la Perpetua Socorro, que es diu la Repera Espai de Creació, que ara veureu després una foto. Vale? Llavors, allí se pot fer llistes de naixement, però que són una mica alternatives, no? Ja no només és tot el seguit de material, sinó també totes les assessories que pots tenir, no? Que jo crec que és molt important. L'Anna és també assessora de porteig, vale? També assessora pues, de quin tipus de portant adons és més adequat, i també pues, això, també assessoren sobre les cadiretes, que és superimportant. I això, de l'espai de la Repera, aquest espai, una mica tenen les joguines que venen a la botiga, es poden provar i fan molts tallers, no? Fan tallers pues, de llum, així un espai pues, així tipus Montessori, que són pues, tot més accessible. Després també tenen materials de pedagogies, pues, això, estructures Pickler, que és per fomentar el moviment lliure. Bueno, tenen moltes coses que crec que val la pena que les famílies utilitzin, perquè realment ho agraeixen moltíssim. Mamíferes, doncs és això, és les, o sigui, de quatre que eren, ara són dues, i fan les assessories de porteig també, i també tenen servei de préstec de portant adons, també a la tribufera també ho fan això, que si una família, per exemple, ha de marxar a algun lloc i diu, ostres, és que només ho vull per una cosa puntual, doncs poden inclús llogar la motxilla o el que els hi faci falta. I, bueno, i també pues, això fan, sobretot, crec que és important que sapiguem nosaltres que tant mamíferes com tribufera poden venir als CAPs, vale? I fer xerrades. Vull dir, perquè si amb aquests grups de criança us interessa que vinguin elles, només és trucar-les i elles, vamos, és que van encantades. Vale? Jo crec que com més se sap i tot el tema de porteig, bueno, pues, jo crec que les famílies disfruten molt portejant, jo perquè és que ho vaig descobrir quan ja els meus eren molt grans, però vamos, crec que és, bueno, vamos, que si en tingués un tercer, que estaria segur que no tindria ni carro. Bueno, pues això, una mica aquí expliquen què és això, una mica una instructora de porteig. Ja no només, diguéssim, expliquen per a què serveix el porteig, sinó que el fer un porteig segur ergonòmic jo crec que és molt important. Hi ha molts portanadons i, bueno, i cada persona pues, li va bé un, i llavors és molt important provar-se'l, no és allò de me'n vaig a internet i busco a veure aquest és més xulo i perquè té una tela més que m'agrada més, sinó és ficar-se'l, provar-se'l, que te l'ensenyin a ficar bé, jo crec que això és molt important. I elles només aconsellen, mai, o sigui, a veure, no es dediquen a vendre, amb elles el que volen és assessorar, o sigui, el que els agrada és assessorar, el de vendre és una altra història. Vale? Després, singularment, és un centre que hi ha a Borges, vale? És un centre d'osteopatia, salut integrada, així fan moltes coses, hi ha fisios i tal, però bueno, ara també fan moltes coses de criança, tenen la Singular Family, que és un, bueno, pues això, tenen la part més de nadons, no? Que tenen un grup de criança, no? Es van reunint cada dimecres, no? I van fent pues, xerrades, activitats, i es van movent molt amb aquest tema. Després pues, també hi ha un curs de fills a pares, no? que inclús pues, poden anar dones embarassades o inclús abans d'estar embarassada, una mica per preparar ja l'embaràs i tot, també poden anar. I bueno, és simplement pues, això, un grup de famílies pues, que fan coses amb nens. També tenen un espai molt xulo amb un munt de coses per fer moviment lliure. Vale? I bueno, pues, això, allí se troben i ja pues, parlen del part, del primer mes a casa, parlen d'alletament matern inclús, i sobretot ja veieu que ho fiquen en negret al seu folletó, el moviment lliure per a ells és molt important, vale? I després bueno, també fan xerrades d'altres coses. Vale? La Rosa Einstein de mare, doncs, pues és això, és una educadora de porteig, també és doble, formada en lactància, també és assessora de lactància,
i bueno, pues una mica també fa tot això, ofereix pues, els seus serveis, moltes vegades va a les cases de les famílies, no? I pues, dona suport sobretot pues, a la lactància i després també pues, fa assessories de porteig i també fa grup de criança, vale? I això està a Cervera. Bé, això pues, una mica també fa tallers amb altres professionals, i bueno, suposo que són col·laboradors seus de prop, no? Pues que van allí i li fan les xerrades. També hi ha ara, això ja és la novetat, vale? Encara no se conoce mucho, hi ha la Isabel Square, és una nutricionista que ara fa assessories també d'alimentació, vale? O sigui, se pot contactar amb ella i bueno, sobretot pues, tema baby led weaning, vale? Tot el que és l'alimentació complementària autorregulada, doncs bueno, pues, està molt ficada, no? I bueno, pues, ara ha creat això que, bueno, que suposo que li anirà molt bé perquè els pares cada vegada que hi ha xerrades de baby led weaning és que s'hi tiren, Ramon? Que sempre bueno, els interessa moltíssim el tema, perquè tenen sempre molts dubtes sobre això i que una nutricionista ho faci, pues jo crec que està força bé. Bueno, una mica això és el que ofereix i tal. Hi ha també molts suports psicopedagògics, jo crec que cal esmentar pues, aquests tres, vale? Hi ha Mami Latte, que bueno, ara ho explicaré una mica, vale? Que fa pues, això consultories familiars, Després hi ha el projecte Família i després hi ha la Ivonne, que és una, bueno, ara ho veureu, viu, o sigui, abans vivia a Lleida, ara no, vale? Però bueno, encara com que té tot la que és la xarxa oberta, pues ara es poden fer moltes coses per xarxa amb ella. La Clara, que és la de Mami Latte, doncs és psicòloga i bueno, està pues, formada en tot això i sobretot és tot el tema Montessori, vale? O sigui, si a les mares que els agrada molt i volen educar amb la pedagogia Montessori, pues, la Clara és la number one, vale? I bueno, parla pues, amb les famílies i té moltes xerrades i fa moltes coses sobre pues, tot això, la importància de l'apego, del vincle, de les cures psicològiques del nadó, de la son, d'alimentació, de joc, de control d'esfínters, tot el control emocional amb les rabietes, bueno, fa moltes coses, té com una escola de pares, no? I bueno, treballa molt, aquí a Lleida fa moltes coses, vale? Després projecte Família és la Mònica, que bueno, ella pues, també dona serveis a les famílies pues, amb totes les etapes, sobretot primerenques, però també més enllà, inclús amb adolescents també, pues, sobretot pues, mediacions de bueno, resolució de conflictes, no? Pues, sobretot pues, això, rabietes, introducció d'alimentació, son, també parla molt de joc. A mi llavors ha vingut a fer moltes sessions i és que és extraordinària, és que fa unes xerrades, a mi és que m'encanta escoltar-la, vale? Bueno, que bueno, jo crec que també val la pena conèixer-la. I després pues la Ivonne, doncs bueno, té, ja us dic, ara aquí a Lleida físicament no té res, vale? Però per la web podeu trobar pues, un munt de coses que té, no? Pues, aquí té aquest llibre, no? De Dar voz al niño, i bueno, té tres fills, aquests són els seus tres fills, no? I bueno, pues, tal com els ha criat amb ella, pues, ajuda a mares, no? Pues, perquè facin conscient, criança conscient. Després, bueno, ara ja passaré la paraula a les meves companyes que us explicaran cosetes també, no? I pues, he ficat aquí una mica pues, tots els espais de lleure que tenim a Lleida, que, bueno, tots, no? Perquè he ficat etcètera, perquè segur que n'hi ha més. Les ludoteques fan molt bona feina, vale? Les biblioteques també, per exemple, a la de Lleida hi ha tot el que és la part del nadó, no? Que allí també fan moltes coses. Després hi ha Agipa, que és una associació per al joc també, que hi ha Pardinyes, que també crec que és molt interessant, vale? Després a la UDL ara tenen un espai sensorial, que això està super bé, vale? Que ojalà això inclusió proposo de que es podria fer amb una ludoteca, de que fessin un espai sensorial d'aquestos, seria com l'espai La Repera,
de tot el que us he explicat de Sol la Pera, pues tot això de que si taules de llum, que si bueno, diferents materials que es pot utilitzar, no? Pues que això estaria molt bé. Bueno, a Lleida es veu que és un espai molt petitet, que només hi caben dues famílies, però que bueno, només, no és que hi capiguin només famílies, o sigui que, és que si hi ha més gent que és un caos, ¿vale? Però que valdrà molt la pena. Jo crec que això s'ha de fomentar també. Després als museus de Lleida, bueno, jo que sé, a les altres biblioteques de per exemple Balaguer o Lleida, així fan moltíssimes coses també, i de tots els pobles, perquè jo vaig rebent tota la informació de totes les biblioteques de tots els ajuntaments, vale? I totes fan un munt de coses per a famílies, jo crec que és molt important que s'impliquin. I després per exemple a CaixaForum fan moltíssimes exposicions i moltíssimes coses per a famílies, que també crec que és molt important. A llibreries també, per exemple, a mi m'agrada molt el Genet Blau perquè allí fan moltes, moltes coses per a nens, vale? I també pues, tenen moltes joguines que són molt xules, vale? I valen molt la pena. I després inclús acadèmies també les obren a famílies per fer activitats, que crec que és molt important. Vale? Bueno, venga, ara deixarem pas a l'Esther que ens expliqui una mica lo de les ludoteques. Vale? Venga, pues, Esther, te passo la paraula. Vine, Esther, cap aquí. Sí, d'ara sí. Bona tarda, em dic Esther, sóc una de les educadores de la xarxa municipal de ludoteques. Se m'escolta? Sí? Tots els recursos que has presentat, companyes i demés mamíferes, moltes d'elles van començar també a fer tota aquesta nova andança de la seva vida a partir de les ludoteques. La Marta va ser la primera que va fer un servei d'assessoria, per exemple, de porteig a les ludos. Vull dir que les ludos fa 20 anys a Lleida, que ja són molts anys, i des d'aleshores doncs, hem evolucionat igual que tot el tema que has explicat ara superbé, quan activisme a criança. En 20 anys, què ens ha passat? Que vam començar amb un model d'infància que els nens es quedaven sols a les ludoteques, no els acompanyaven les seves famílies en el joc, i bueno, els companys van decidir que això no podia ser i que s'havia d'incorporar tots els projectes de família a les ludos. Vam començar fa 15 anys amb el primer projecte de família i a partir d'aquí hem endegat tot això. Les ludos són un servei públic, algú va apostar fa 20 anys per un servei de lleure de qualitat a Lleida. Tenim 5 ludoteques, som una xarxa municipal, som 22 educadores, educadores socials, mestres, pedagogues. A les 5 ludoteques fem aquests projectes que la Mireia coneix molt bé perquè hi ha participat. Comença amb el projecte Nadó, val, que va de 0 a 5 mesets, fem grup de trobada, on se parlen de diferents temes, 9 sessions, trimestrals, un cop a la setmana. Val? A partir de les diferents continguts, dels diferents continguts, doncs les famílies es troben, compartim, feedback, val? Tot una miqueteta. Del nadó passem al ralet, val? Que seria de 6 a 12 mesos, sí? I exactament el mateix. Val? Aquí el protagonista és una miqueteta més l'infant, la infant, l'altre és més acompanyament, diguéssim, a les mares i als pares, i també val? Dura 9 o 10 sessions trimestralment, val? Un cop a la setmana. El projecte FIL, que és el projecte mare de tots aquests projectes familiars, es fa a totes les ludoteques. Un dia a la setmana les famílies poden trobar un projecte FIL a cadascuna de les ludoteques. La ludoteca familiar també s'alterna amb el projecte FIL. Val? De matí, de tarda i dissabtes als dematins. Les tardes a la biblioteca, evidentment, són compartides amb nens i nenes que sí, bueno, decideixen també les famílies de que es quedin sols a càrrec nostre, sols no es queden mai. Les ludos, des de que es va començar ara,
han fet una evolució molt i molt gran, i és veritat que el tema de l'acompanyament de les famílies, de voler gaudir del joc, de participar, de creure's que bueno, fa 20 anys era d'una manera i fa 10, 12 que ha canviat, és diferent perquè participen i veuen la incidència real, el que dèiem abans, del que és participar del joc amb els teus fills. Observes, joc lliure, joc espontani, propostes d'activitats, diferents tallers, fem un munt de coses. Fem, a part de les ludoteques, una festa molt gran a finals de curs, tot commemorant el dia del joc, traiem la ludo al carrer, fem un munt de coses, són persones molt motivades que creiem en el joc, en el nen, en la nena, en la família, i que tot això pugui ser compartit. Moltes gràcies. Bueno, i ara us passo a la Núria i a la Vanessa, que parlaran de Llavors de Vincle. Bé, bueno, estic encantada d'estar aquí amb tots vosaltres, que la majoria de vosaltres em coneixeu, i resulta que avui havia de vindre l'Amor a fer aquesta presentació, que és una de les que formen també Llavors de Vincle, i doncs s'ha ficat malalt de la nena i ens ha tocat pues, fer-ho nosaltres així més improvisadament, no? Però bueno, intentarem fer el que puguem. Llavors, comentar-vos que Llavors de Vincle, ja que m'ha tocat presentar-ho a mi, us volia explicar com va néixer, perquè no ho haguéssim explicat, però tot va néixer arrel de Popetaines, el grup que portàvem d'alletament matern quan jo estava a Borges, ja estava bé, doncs allà les mares podien arribar a venir fins a l'any de vida o així, estava lliure, no? I llavors les mares sempre em demanaven que fes un grup a partir dels 12 mesos fins als 3 anys, perquè també tenien necessitat de compartir tot això. No? Jo sempre els deia que a nivell laboral que això no podia fer, que ja feia prou el grup aquell que ja traien una part de la meva estructura laboral i ja fèiem això. No? Llavors, bueno, això les mares ho deixaven caure i resulta que vam coincidir amb la Vanessa amb un taller de límits, que bueno, pues, també sempre vas veient a veure que entreus de tallers i coses, ens vam trobar. I vam veure, parlant i compartint, vam veure la necessitat de crear xarxa tribu aquí a Lleida. No? I a partir d'aquell taller vam començar un grup d'unes 6 o 8 persones i vam dir que bueno, doncs potser seria el moment d'intentar muntar alguna cosa aquí a Lleida. Però bueno, en principi vam muntar un grup de WhatsApp que en molt poc temps es va amb cosa d'un mes o així. Explica't una miqueta, això ho expliques molt bé. Bueno. Ai, toma. Doncs, a partir d'aquesta trobada que vam tenir, no ens coneixíem i de cop i volta pues, vam formar el grup aquest de WhatsApp i en un mes pues, érem 100 i pico famílies interessades. I llavors pues, van començar a donar-li a Rujà com podrien definir l'associació i van fer estatuts i van crear el que és Llavors de Vincle. Ho van saber definir una mica més què és el que volíem. Bueno, en un mes, mes i mig, ja teníem l'associació muntada i ara som ja 250 famílies. Bueno, en aquell moment ens trobàvem com una mica soles i de cop i volta ens vam adonar que a Lleida de fet hi havia molta gent igual que nosaltres amb les mateixes amb el mateix idea de criança, val? Una mica diferent a lo que estàvem veient a aquest canvi que ha dit la Mireia, no? Pensàvem que estàvem soles i jo sorpresa, eren més de 200, som més de 250 famílies que estem per apostant per una criança natural i una criança respectuosa, conscients de que ens mirem el que fem, no ho fem perquè així s'ha de fer, sinó que bueno, el ponem el dubte i investiguem sobre això i pues, decidim per nosaltres mateixos, no? Llavors ens mou el que diu aquí. Vols continuar tu? No, fes, pues, ara,
Després anem fent així. Vale. Ens mou sobretot l'amor i el respecte pels nostres fills. Els volem tractar com un igual. Respectem les seves... pensem que són perfectes al néixer i que de mica en mica potser la societat a vegades els fa... Bueno, els canvia, no? I els, la naturalesa que porten va variant, a vegades negativament, no? Segons quina és l'educació que reben. Si vols passar, pues... bueno, comentar que l'associació és una associació sense ànim de lucre i que cadascú aporta el que ell sent, el que a ell, a la família, le motiva i vol arribar a fer. No? Llavors, ens organitzem per llavors. Tenim 8 llavors que intenten donar cabuda a totes les etapes de la criança. Està començant per naixement, criança, hi ha un grup de famílies, està la llavor creativitat, creixement, acció, gestió i difusió. I tot això s'uneix en una llavor d'unió que es diu vincle, que hi ha una vocal, dos vocals a cada llavor i en vincle ens unim i és la junta com de l'associació. Llavors, per exemple, si continues, a la llavor naixement... D'aquestes llavors que ha esmentat la Vanessa, no us les presentarem totes perquè ens ha semblat que algunes no són tan importants com a suport a la criança, però us comentarem les que ens sembla que podeu donar a vosaltres més, comentar-ho a les famílies, no? que existeix. Llavors, una d'elles és la llavor naixement, no? Que ja ho ha comentat la Mireia dintre de l'apartat de naixement. Pues ja, a part dels altres grups que poden haver, ja aquest grup fa unes trobades quinzenals i on mares comparteixen les seves vivències, tant de prepart, de postpart o del part mateix, no? I a vegades arriben a ser doncs, experiències doncs, molt, molt emotives, no? I són moments en què les mares estan molt, molt remogudes i necessiten molt suport d'altres mares, no? I aquí és un espai on podem també trobar-ho. I cada 3 mesos busquen un espai temàtic on busquen algun expert que tracta un tema més àmpliament. No? En aquests moments l'estan fent al CAP i al Centre Cívic de Balàfia. Les trobades es fan allà. Després... T'explicarà tu aquesta, si vols. No, falta la de criança. La llavor naixement abarca més doncs, el període aquest del prepart, part i postpart bastant immediat. No? Llavors també doncs, es veu la necessitat de que hi hagin trobades de nens ja més grans. No? Per això també es va crear la llavor criança, on són trobades setmanals per donar i rebre suport envers a la criança també les famílies. No? I són trobades que fan en aquests moments al Centre Cívic de Democràcia, que és el centre que ens ha oferit l'Ajuntament com a una mica de punt de trobada i allí tenim la seu. Llavors allí es troben doncs, tots els dimecres a les 5:30. També hi van sense avisar, hi va el grup de gent que hi vulgui anar. I després hi ha també un grup virtual que en aquests moments s'està utilitzant Telegram com a mitjà de comunicació perquè es va començar amb el WhatsApp i eren tantes famílies que el WhatsApp no donava prou suport. Vam haver de passar a Telegram perquè hi poguessin encabir totes les famílies. I aquest grup es diu Parlem de Criança i aquí, tal com diu, es resolen dubtes més immediats. No? Llavors, per exemple, una família pues, no sé, pues, potser pot preguntar sobre
dubtes concrets, no? Si tenim el malalt, pues, inclús coses de malaltia, pues, que, pues, del paracetamol. Abans, a vegades, de trucar, preguntar-li quina és la dosi de paracetamol o què puc fer si em passa això, o a vegades els resolen dubtes que unes mares ajuden amb unes altres. I d'aquests grups surten inquietuds, interessos, i llavors es recullen les referents d'aquesta llavor, recullen aquestes idees i ho passen a vincle, allí on comentem amb altres referents, i és on es proposen de muntar conferències, tallers o activitats. No? Uh-huh. L'altre? Vols dir alguna cosa d'aquí? Vale. Llavors, explica-t'ho com va néixer aquesta. Sí. Sobre el grup de criança per Telegram, això que deies dels, a vegades que són coses de malalties i tal, sempre és molt curosa, o sigui, se donen sempre els consells de, a veure, ves al cap, i, o sigui, és com una orientació de lo que hauríem fet com mares, però sempre se diu de que confirmi els dubtes amb un metge especialista si és el cas d'un dubte de més així físic o i tal. Llavors, la llavor creativitat, com el seu nom indica, pues, lo que intentem fer des d'aquí és fomentar o trobar un espai per fomentar la creativitat als nens, i no només als nens, sinó amb les famílies. Trobar junts un espai per experimentar amb nous materials. Estem fent moltes col·laboracions actualment amb la Panera, fent tallers diversos. L'últim, per exemple, va tenir molt èxit, va ser aquesta proposta de Thinkering, que es dona uns materials molt oberts i llavors les famílies amb molts materials i tal van crear una felicitació de Nadal, a més que la van relacionar amb la marató, i vam aconseguir, pues, una donació així bastant xula i tal. I ens estem movent per els diferents, aprofitant la xarxa de museus de Lleida, per exemple, hem fet diverses coses també al Museu Morera, en fi, estem intentant crear unes activitats amb una mica de, pues, d'això, no? de creativitat, de donar una cosa diferent, no? Bastant oberta i bastant per experimentar. Si vols passa. També una de les que va muntar va ser la de la música amb l'aigua. Ara em surt. Sí, un taller d'aquafonia es va muntar, que també es va fer a la Panera, i va ser superxulo. La Mireia també va participar, val? I bueno, són coses que, clar, els nens al·lucinen, és una altra història de lleure, no? Sí, ara en breu també farem una col·laboració amb la Fundació Soriguer, visitarem una exposició que tenen. Val. Llavors, hem vist que teníem la part de naixement, part, postpart, part i postpart. Després tenim el grup de criança, és les primeres etapes. Després està creativitat, el que ja l'hem explicat. Hi ha famílies, que és un grup més de donar un oci, propostes, trobades més d'oci, per gaudir de la família, simplement. Hi ha unes altres, no? I llavors arribem a creixement, que creixement és l'única llavor que diguéssim que és més per als adults de l'associació. Deixem ahir un momentet de banda als infants, i en aquesta llavor el que se pretén és que pensem que és molt important que per una criança saludable ens revisem una mica interiorment, pulim coses i així podem donar el millor de nosaltres. I creixement funciona així. Fem reunions quinzenals, només per adults, es parla del tema que es vol tractar. Hi ha diferents, hi ha persones que en saben molt,
i anem fent això. A més, pues, també se promouen activitats i tallers també per a adults en aquests àmbits. I és per trobar això, intentar aportar a la família pues, harmonia, equilibri, gràcies a un treball personal amb aquesta llavor. Sí, i amb això que, per exemple, deia la Núria, moltes vegades al grup de Telegram o al grup de criança presencial o a les diferents trobades sempre surten moltes idees perquè llavors de vincle són pares, mares i professionals però hipermotivats que bueno, no podem estar quietos i llavors quan ens juntem, que és moltes vegades, pues sempre surten idees, propostes i ens liem molt, o sigui, estem molt ocupats però ens agrada liar-nos més encara. I llavors en una d'aquestes va sortir pues, una necessitat de que bonic seria, no? Si haguéssim tingut pues, una mica de suport escrit o de que aquestes coses que hem anat aprenent junts, perquè hem aprenent moltes coses a llavors de vincle, que bé que no hauria anat, no, de saber-lo abans. I entre un pues, va sorgir la idea de fer com un kit indispensable per aconseguir això que buscàvem, no? Una infància, com diu el nom, una infància i criança saludables. I surt gràcies a unes quantes mares, a uns quants pares, sí? En hores d'oci van començar, bueno, no, els pares i mares que han col·laborat en saben d'aquest tema, sí, a nivell personal també, però són professionals en molts dels aspectes que aquí se parlen, no? En aquesta guia. Llavors, durant l'any passat vam estar elaborant-la i finalment ja hem fet la redacció final i justament abans d'ahir ens van arribar les guies ja des d'impremta. I si voleu us explico una mica el que hi ha dins. Tal com comentava la Vanessa, aquesta guia també va sorgir amb això del parlem de criança, veiem que sempre anaven sortint les mateixes preguntes, es anaven repetint, clar, com que són famílies que van entrar en famílies noves, moltes vegades tornaven a repetir-se les mateixes qüestions, no? I llavors vam decidir de, pues, això, els temes que s'han ficat aquí doncs són temes que eren molt recurrents al grup i perquè vam dir així, d'aquesta manera, a veure si poden tenir les famílies i ja no ho pregunten tant, no? Aquest també va ser així. Sí. Això? Bueno, pues, aquests són els decàlegs que hem fet, que hem desenvolupat i avui és com la primera vegada que presentem el treball aquest fet amb molt esforç i que ens ha costat tant d'esforç. Gràcies a nos ha ajudat a la impressió la Diputació i ara en breu intentarem fer arribar mitjançant l'ICS. Volem que aquesta guia arribi a les mares embarassades o els nou nascuts a partir de molt breument, perquè ja tenim totes les impressions fetes. La guia aquesta, al principi de tot, com que no pensàvem que tinguéssim financiació, va pensar de fer-ne unes quantes, les suficients com enviar-les a tots els pediatres dels CAPs i tota la gent que fiqui el seu granet de sorra per la criança, no? A les ludoteques, com comentava la Vanessa, als CAPs, als pediatres i les infermeres, però després va sorgir, ens vam adreçar a la Diputació a veure si podíem tenir el seu suport per la edició. Llavors ens van dir que sí, si l'ICS també creia que el contingut de la guia era un contingut fiable o mal.
Llavors vam portar també la guia perquè la miressin professionals que algun d'ells també havia col·laborat a l'edició de la guia, com la part de lactància, que ens havia ajudat també el Ramon, i llavors pues, ell també ens va ajudar pues, a que els altres ho coneguessin i van donar el vistiplau. Llavors al donar el vistiplau la Diputació va dir pues, vinga, pues, endavant. I llavors la idea és de que arribi a totes les famílies dels nounats, que d'entrada es va pensar en fer-ho al moment de sortir de l'hospital, però veient el contingut de la guia ens estem adonant de que és molt tard quan ja surten de l'hospital, que seria molt millor entregar-ho pues, també quan les llevadores estan fent tot el seu treball de suport a les mares. No? I ara pues, tot això encara hem d'acabar de veure, que és recent d'ahir, de veure com fem la distribució, parlar amb la gent que... Bueno, pues amb l'Eduard i tot això, pues a veure com podem manegar tot aquest tema. I llavors això, pues, vam escollir una sèrie de decàlegs dels quals pues, creiem que era important pues, pues, parlar. Comenteu tu, si vols, això. Bueno, no entraré en cadascú, però són aquests 13 decàlegs. Trobem molt important, bueno, tots són importants, no? Però ressenyables hi ha un molt de diferent, que és l'altra realitat de la maternitat, que també pensem que és bo, té sentit donar abans la guia, abans del naixement, perquè aquí te parle pues, una mica, parlen mares, no? De com han, els punts, els 10 punts claus, no? de què ha canviat, no? En ells o en elles. I bueno, pues, hi ha coses tan importants pues, com la son, no? la son infantil o com tractar la plor dels infants. Bueno, ja donaria per una altra xerrada explicar la guia, però preferim, si voleu donar-vos un exemplar, que hem portat uns quants, i així li feu una fullejada, si voleu, i bueno, i en breu suposo que l'anirem distribuint. I tot, ja està, això és tot. Avui us han portat guies per tots els que esteu aquí, i els que falten que no han vingut, doncs ho distribuirem als CAPs i llavors doncs ja ho cap que ho puguin tenir, no? I ja està. Esperem que us agradi i a veure què us sembla. Bueno, jo us he deixat a la xerrada també, vale? Que després ja ho tindreu, un munt de coses, vale? Que teniu a internet, vale? Hi ha un munt de pediatres que estan online, vale? Que crec que està bé de que els tingueu presents, i n'hi ha molts més, vale? N'he ficat aquí uns quants. Després també el Xebre, vale? Ha fet també consells per a la salut del nadó, si us fiqueu en aquesta web veureu que l'altre dia me la va passar el Ramon i crec que també és important, vale? O sigui, està superxulo. I molts altres llocs web, jo veureu aquí que he ficat com a tres diapositives, però que en podrem trobar més, no? de coses que poden ajudar també les famílies, per exemple, pues amb, ja, a mi m'agrada també, per exemple, molt la Miriam Tirado, no sé si l'heu vist alguna vegada, és una... Sí, no? La Miriam Tirado és una periodista, vale? Que ara s'ha dedicat a fer molta divulgació de criança i té uns vídeos molt, molt xulos al YouTube. I que a vegades val la pena de veure'ls, no? Perquè a les famílies a vegades els fiques un vídeo d'aquests i ja les deixes molt descol·locades i els hi va molt bé. I ja està, doncs moltes gràcies, hem acabat. Si teniu alguna pregunta o alguna cosa... Gràcies. Francesc, a veure, espera, que et passem el micro. On està el micro? Allà. Molt bona tarda. Escolta, m'ha fet molta il·lusió aquesta sessió, molta, i sobretot amb els punts aquests que ho ha apartat al final. Jo m'he apuntat unes quantes coses perquè he trobat que és excel·lent el camí que porteu, o sigui, pels que ja tenim barba blanca. Llavors, aquestes coses eren impensables fa molts anys, no? I m'ha fet molta il·lusió recordar una frase que altres esteu tirant enrere. O sigui, vaig llegir l'altre dia en una visió que diu que l'adult és l'infant empobrit. Un mestre deia que els adults som infants empobrits, perquè la omnicapacitat que té un infant, i altres esteu mirant de potenciar-la, ens permet
veure moltes més possibilitats que el reduccionisme al qual arribem els adults quan agafem només una sola via i no veiem altres punts de vista, no? I he trobat preciós que perquè un infant esdevingui un adult enriquit, hem de mirar d'enriquir la infància. I això ho hem de fer els professionals. Jo crec que havíem perdut de vista que el que no fan les institucions, des de dalt, perquè hi ha molts convenis a nivell d'infància i tots els drets són reconeguts, però a l'hora de l'aplicació no es fa res, com diu el Ferran Casas. Molta intenció en l'aplicació, però molt poca intensitat a l'hora de fer-la. I el que està passant és que la societat està actuant des de sota, des de forma transversal. I a mi em sembla una excel·lent notícia que la societat estigui veient que l'infant és realment un adult que pot acabar sent empobrit si seguim com ara. I les mateixes pares i mares estan fent possible que no continuem empobrint els nanos, no? Llavors, em sembla molt bé que davant de la visió catastrofista que tenim del món, de que l'únic que surt de les notícies és que els pares són capaços de sacsejar un nen i matar-lo a base d'un sacseig, doncs nosaltres posem en evidència, i vosaltres ho esteu veient, gràcies Mireia perquè ens has posat en evidència, que hi ha moltíssims arbres que estan creixent a poc en silenci, mentre només un arbre que ha caigut fa molt soroll i surt als mitjans. I em sembla que aquesta és una reflexió que és important que fem. I per això em sembla excel·lent que aquí estem donant la visió positiva del que és el bon tracte en el moment actual pels nanos i no centrar-nos exclusivament en el maltracte. I per això penso que aquesta sessió és un regal pels que som aquí, però també com una llavor perquè estem fent bona feina. En aquest sentit, moltíssimes felicitats. I l'altra cosa que us diria és que estàveu parlant que aquesta guia que donarà punts bàsics per lo que són les mares que tenen ja un nen als braços, val la pena que ho parlem a nivell de prevenció amb el prepart. Però, escolteu, anem més enllà, anem pels futurs pares. Agafeu aquesta guia i poseu-la com a temàtica de tallers als instituts dels futurs pares que en aquest moment estan en aquesta realitat. Perquè el nen neix quan neixen els seus pares el desig de tenir-lo. I hem d'entrar que en el desig de tenir-lo ja tinguin aquesta informació. Jo crec que és ambiciós, estic d'acord, però us veig tan animades que em sembla que vosaltres ho podreu fer. Moltes felicitats per la feina que feu. Algú més vol dir alguna cosa? No? Bueno, doncs et donem per acabada la sessió. Moltes gràcies a tots els que heu vingut i moltes gràcies a tots els que ens esteu escoltant.